Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Al Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, volem parlar avui també de l'Hospital Joan 23 i d'un projecte per acompanyar els familiars quan mor un pacient, precisament un familiar al centre hospitalari. Un projecte que va iniciar Carme Berbis, infermera del centre, infermera del Servei d'Urgències de l'Hospital Joan 23, que a través de la seva experiència acompanyant les famílies en el seu dol va realitzar una tesi doctoral sobre aquest tema. A partir d'aquí es va crear un grup de treball multidisciplinar d'atenció a les famílies que vivien en aquesta situació. I avui ens acompanya Carme Berbis. Carme, molt bon dia. Hola, bon dia. Però també ens acompanya la metgessa d'urgències de Joan 23, Anna Condon. Anna, també, molt bon dia. Bon dia. Doncs comencem per tu, Carme. Explica'ns una mica com va sorgir aquesta idea, aquest projecte. D'acord, doncs, per començar, contextualitzem una miqueta i diria que urgències és un servei on acudeixen persones amb situacions agudes que requereixen moltes vegades unes atencions immediates i que això moltes vegades fa que es prioritzi diverses situacions a la vegada i de forma ràpida. Per tant, és un servei en el qual majoritàriament el vincle que s'estableix entre els professionals de la salut i la família és menys que el que se pot establir, per exemple, en una unitat d'hospitalització. Llavors, quan nosaltres vivim situacions tràgiques, doncs, a l'hora d'arribar a casa jo sempre pensava que sempre m'havia quedat alguna cosa per fer, no? Perquè normalment quan les morts són esperades hi ha prèviament un vincle amb la família, ja et relaciones i ja els pots acompanyar. Però en aquestes situacions tràgiques et dediques a salvar la vida del pacient i gairebé doncs no tenies contacte amb les famílies. Mm-hmm. Descuides aquest aspecte. Sí. I això del que es tracta és precisament de cuidar i de millorar, evidentment, la informació i l'acompanyament als familiars quan has d'explicar la mort dissortadament d'una persona. Quan l'has d'explicar, en aquest cas són els metges que comuniquen les males notícies i quan els has d'acompanyar a la seva estada d'urgències fins que marxen. Mm-hmm. Quin és el paper dels metges d'urgències en aquest sentit? Són els que han d'atendre el pacient, que arriba en una situació potser crítica, però que si acaben mort, doncs han d'explicar la situació als familiars, no? Sí, claro. Bueno, el mayor problema, como decía Carme, que al final en urgencias va todo muy rápido. Y nos dimos cuenta que muchas veces te preocupas tanto para intentar salvar la vida del paciente que muchas veces pues dejas de lado el acompañamiento, la información a las familias, sobre todo que muchas en ese momento se bloquean, porque además es un servicio en el que puede haber más muertes inesperadas que en el resto de servicios, porque ya están ingresados y ya la información, digamos, que es más fluida y los pacientes, o puedes preparar mejor al paciente, tienes un mayor vínculo, una mayor confianza. I com es pot millorar aquesta informació, aquest acompanyament als familiars? Bueno, o què és el que proposeu precisament en el projecte? Sí, bueno, esto es parte de lo de la tesis de Carme, que se ha decidido elaborar una guía que protocolice todas las actuaciones que se han de realizar. La información médica, claro, en este caso la tiene que dar el médico que ha atendido al paciente, pero luego, bueno, la idea es crear un equipo formado por médicos, enfermeras, auxiliares, que puedan acompañar al paciente y atenderle todas sus necesidades. Uh-huh. I en aquest protocol, Carme, quines indicacions concretes poden haver-hi? Doncs partint de la base de qui avisa la família, quan arriba la família, qui li comunica, la posem en una sala d'espera, qui l'acompanya i posteriorment, quan marxa, doncs el que fem és un seguiment als 15 dies d'haver marxat per veure com es troba i a partir d'aquí decidir si necessita algun tipus de continuïtat. Uh-huh. Això ja comença a aplicar-se? Ho aplicareu de manera immediata? Això es va començar a aplicar. Uh-huh. Aquesta guia, el que sí que és cert que el que fem és que, en base a les nostres pròpies experiències, mirem en quins aspectes hem de millorar. Pensa que és una guia que s'ha implantat
ara en aquests moments i que bueno, per nosaltres és tot novetat i llavors estem aprenent uns als altres. I a mesura de que ens trobem en aquestes situacions, doncs ho comentem i a partir de llavors mirem què aspectes podem millorar. Ja ho deia la doctora Condon, clar, jo crec que el principal problema deu ser també el pressing amb el que es treballa, no?, el servei d'urgències. Sí. Situacions sí, complicades, crítiques en alguns casos i diverses alhora, que en fi, jo crec que el vostre treball és especialment estressant. Aleshores, gestionar aquestes situacions en aquest context és potser la màxima dificultat, pregunto. Sí, sí, bueno, és un servei en el que, bueno, és tiene mucha diversidad de patología, con un grado de incertidumbre muy alto, muchas veces tienes que actuar muy rápido. Entonces, claro, añadir a esto, ¿no?, la información a la familia, el trato a la familia, pues es complicado. Por esto se decidió el realizar este protocolo, esta elaboración de la guía, que también se basa en formar a los profesionales en diferentes ámbitos, como son la comunicación de malas noticias, etcétera. ¿Hi ha una diferència, doctora, entre comunicar una mala notícia quan ja està, entre cometes, prevista, o quan la mort és molt imprevista? Sí, claro. Debe ser muy diferente, ¿no? Muy diferente, porque una muerte esperada, al final la familia, lo tome como lo tome, lo espera, la mayoría. La mayoría además les puedes ayudar a despedirse, ¿no?, que esto es muy importante para el duelo, el poderte despedir de esa persona. Bueno, les puedes ayudar a despedirse, les puedes ofrecer varias cosas, pero claro, una muerte inesperada, muchas veces es que la familia llega al servicio de urgencias y ni siquiera sabe que ese paciente ha muerto. Viene, puede saber que está muy grave, pero puede no saber que se ha muerto. Entonces le tienes que comunicar. Claro, es muy impactante, es muy, muy diferente una cosa de la otra. Sí. Afegim aquesta conversa a la doctora Carme Boquer, des del mateix Hospital Joan 23. Ella és la directora del Servei d'Urgències del Centre Hospitalari. Doctora Boquer, bon dia. Hola, bon dia. No sé si la podem veure o bon escoltar, dia. Si la connexió és prou, bon prou bona. Doctora Boquer, bon dia. Hola, jo us sento molt bé. Bon dia. Sí, la veiem i l'escoltem molt de lluny, però bon en qualsevol cas li volia preguntar, en fi, aquí estem amb Anna Condon i Carme Berbis. Suposo que des del Servei d'Urgències, com a director del Servei d'Urgències de Joan 23, esteu satisfets de poder fer aquest pas endavant, aquesta millora en l'atenció i l'acompanyament als familiars en cas de mort, no? Evidentment, estem molt contents dels professionals que tenim al nostre servei, tant els professionals mèdics com el professional d'infermeria, com tota la gent que ha col·laborat en l'elaboració d'aquesta guia, que no pretén altra cosa que ajudar i acompanyar les famílies que estan patint unes situacions realment traumàtiques quan arriben als nostres serveis. A més, el projecte, i això encara no ho havíem explicat, ha estat reconegut amb el Premi Battestini a la categoria d'hospitals que atorga l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Tarragona. És a dir, que a més el projecte, això té reconeixement entre el col·lectiu de professionals de la medicina. I tant, i això ha estat un estímul afegit. Pensa que els nostres professionals que estan treballant en primera línia de la pandèmia, doncs encara tenen ganes de fer estudis, de fer treballs i de millorar en la seva assistència als pacients. Per tant, per nosaltres ha sigut això un estímul afegit que ens ajudarà a seguir treballant en aquesta línia. Quin aspecte destacaria, per acabar, doctora Boquer, quin aspecte vostè destacaria del projecte, del plantejament que fan des de l'Hospital Joan 23? Jo destacaria la dificultat afegida a la nostra feina, que és l'acompanyament familiar. Estem molt entrenats a cuidar pacients, estem molt entrenats a tractar malalties, però no estem tan entrenats a parlar amb familiars i a cuidar familiars. I de la forma que nosaltres els tractem i que nosaltres els cuidem quan estan vivint aquests moments tan crítics, vindrà el que ells viuran en el futur i com ells seran capaços d'elaborar el dol que pateixen. Per tant, és molt important que aquesta feina d'acompanyament s'afegeixi a la nostra feina assistencial que tenim molt més integrada. Doncs queda molt clar. Doctora Boquer, directora del Servei d'Urgències de l'Hospital Joan 23, gràcies per compartir, per afegir-se, encara que sigui de manera breu, durant uns minuts, aquesta conversa per parlar d'un projecte tan interessant que esteu impulsant des de l'hospital. Gràcies i bona feina.
Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i bon dia. Volíem afegir, malgrat algunes dificultats i amb el sou una mica baix, però volíem afegir a la doctora Boquer perquè és la directora del Servei d'Urgències. De fet, ha ratificat una mica el que estem compartint aquí amb la doctora Anna Condon i amb la infermera Carme Berbis, aquesta dificultat afegida i que segurament els professionals de la sanitat estan més acostumats, doncs això, a atendre urgències i situacions crítiques i no tant aquesta part més d'acompanyament. No sé si aquí, Carme, també hi ha hagut d'afegir o heu demanat el suport, per exemple, de psicòlegs o d'algun altre tipus de professionals que potser no estan tan vinculats directament al servei d'urgències. Sí, m'agrada que facis aquesta pregunta perquè prèviament a la implantació d'aquesta guia ha sigut un grup multidisciplinar que l'hem treballat des de treballadors socials fins psicòlegs, psiquiatres, gent de serveis mèdics, professionals d'infermeria, metges... hasta el mossèn. Vull dir, ens vam reunir gent del PADES, gent de l'UFIS, ens vam reunir tot un equip multidisciplinar i vam decidir primer informar-nos i per saber realment què havia de contemplar aquesta guia. Sabeu si, o heu seguit, millor dit, referències d'altres centres hospitalaris en aquest tema o és un projecte d'alguna manera pioner, innovador, que l'heu fet precisament a partir de la teva tesi doctoral? Sí, jo no soc conscient de que s'hagi fet a d'altres hospitals. Uh-huh. Vam començar nosaltres, penso. Molt bé, doncs encara suposo que és un motiu d'orgull més gran, no? Sí. El fet de conèixer prèviament les necessitats d'aquestes famílies és molt satisfactori que poguéssim oferir-los el que ells realment necessiten. Uh-huh. Abans li comentava la doctora Condon, clar, no és el mateix una mort esperada que una mort imprevista, i no ho deu ser el mateix, la mort d'una persona de 85-90 anys que la mort, encara que sigui fins i tot esperada, no?, d'una persona jove. És que, clar, hi ha moltes casuístiques a l'hora d'atendre els familiars, no? Sí, sí, evidentemente hay muchas casuísticas. Además, la muerte en el mundo occidental se ve como un enemigo. Pese a esto, si tú esperas la muerte de un familiar, la sociedad o la familia lo ve más normal si la persona es mayor, con patologías previas, sea incluso esperada o inesperada, ¿eh? Se ve como más normal que una persona joven. Claro, habitualmente... si una persona joven fallece de forma inesperada es en urgencias. Entonces, claro, la forma de actuar es totalmente diferente. De ahí la elaboración de la guía que, digamos, incluye todas las diferentes situaciones de las necesidades que pueden necesitar en cada caso, que esto viene de la tesis de Carme Berbis, en función del estudio que realizó, ¿no?, detectando las necesidades que podían tener los diferentes perfiles y, bueno, lo que esperaban, ¿no?, de su asistencia en urgencias, pues a través de esto fue de lo que, ¿no?, se realizó el protocolo en las diferentes situaciones. ¿Y quién tenia que hacer què? Això també és molt important. Clar. Qui fa què en aquesta situació, com s'explica, i fins i tot ara estava pensant també, no sé si hi ha un espai concret, perquè clar, estem parlant d'un espai físic, que és el servei d'urgències, amb situacions, com dèiem abans, de molta tensió. S'ha creat o ja hi havia un espai destinat precisament a aquest acompanyament als familiars? No, dins d'aquesta guia es va contemplar el que se creés una sala d'informació on quan arriba la família se la ubica allí i és on van els metges a comunicar-li i on van els professionals d'infermeria a acompanyar-la fins que marxa. Uh-huh. Per tant, hi ha aquest espai físic... Sí, hi ha un espai físic amb telèfon, amb tiles, amb infusions, amb seients perquè puguin allà estar tranquils mentre esperen a realment a veure el cos. Doncs molt interessant i per felicitar aquest projecte que han engegat des de l'Hospital Joan 23, que a més, com dèiem, ha rebut un premi Battestini, una distinció en la categoria d'hospitals, un premi que atorga l'Acadèmia de Ciències Mèdiques a Tarragona. Un projecte impulsat des del Servei d'Urgències de l'Hospital Joan 23 que avui ens han explicat Carme Boquer, uns minuts en directe des del mateix hospital i aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, Carme Berbis, infermera, i Anna Condon, metgessa
mestressa del servei d'urgències. Felicitats, de veritat, per la iniciativa, que vagi molt bé i que realment suposi un pas endavant en aquest acompanyament als familiars en situacions crítiques. Carme, Anna, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies al servei d'urgències de l'Hospital Joan 23. Nosaltres aquí seguim en directe a Ràdio Ciutat de Tarragona. Això és el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.